3:45 del matí, d'aquí 3/4 d'hora, començarà el ple, el segon ple d'investidura, és a dir, la segona part del ple d'investidura de Quim Torra com a president de la Generalitat. Ara som a la zona de l'Escala Noble. Com veuen, en aquest moment TV3 està allà en directe, i aquest és el set de TV3, al costat a l'esquerra el de Televisió Espanyola, i a partir d'aquí, com sempre, disposades la resta de televisions. Miquel Iceta ara entra en directe. Aquell set és el de 4, al costat hi ha Telecinco, que també està en directe amb Inés Arrimadas, al costat hi ha Televisió Espanyola, i veieu Euskal Televista, etc., la resta de cadenes. Aquí, just en la nostra frontal, tots els càmeres que estan esperant l'arribada dels diversos protagonistes que pugen per l'escala, fotògrafs, càmeres. Ara nosaltres passarem per darrere per anar fins a aquesta zona. Aquí hi ha els companys de la xarxa que han muntat el set aquí. Aquí no sé per on passarem, però haurem de passar per darrere. Passarem per sota, concretament, almenys jo, i el Roberto també. Els companys de Catalunya Ràdio, allà veuen a Jaume Roures, per exemple, que està a la tertúlia amb la Mònica Terribas. Continuarem passant per aquí, hi ha més companys. Ara, just aquí ens parem un moment, Montse Nebrera, i ja estan veient un programa de ràdio en directe. Companys de Catalunya Ràdio. Passarem per aquí darrere i així anirem a parar. Us ensenyaré de fons la porta del despatx del president del Parlament. En aquesta zona normalment en dies de ple no s'hi pot accedir, però per un moment no crec que passi res. I aquesta és la famosa sala de columnes i allà al final el despatx del president. I ara, si venim per aquí, tornem on hi ha més companys de diversos mitjans de comunicació, més càmeres de televisió, i per aquí es va cap a l'hemicicle. Bé, ja hem fet la volta, la clàssica volta que fem tots fent temps fins que comenci el ple. Fins ara.